Fantasma Yeye és un llibre escrit a quatre mans entre Alexis Serrano, director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, i Xavier Nubiola, una publicació que reflecteix els anys de l'eclosió del turisme de masses, de sol i platja a la comarca, un marc cronològic que abraça, doncs, sobretot aquestes dècades dels 60 i els 70, d'aquí aquest títol del Marisme Yeye. En parlem avui amb un dels autors, el director de l'Arxiu Comarcal, Alexis Serrano. Aquí ja tenim en pantalla. Molt bon dia, senyor Serrano. Molt bon dia. Ho dèiem en aquesta presentació, eh? La idea és que sigui una postal d'aquesta època Yeye. Exacte, sí. Molta gent es demana per què Yeye, per què aquest títol. Doncs bé, a casa nostra l'adveniment del turisme de masses coincideix cronològicament amb aquell moviment cultural que anomenem Yeye, produït sobretot, doncs, per l'impacte de la música pop anglesa i sobretot, doncs, per l'impacte dels Beatles. No sé si la gent recordarà, aquell any 1965 els Beatles van tocar a la plaça de toros de la Monumental de Barcelona i tocaven una cançó que va ser mítica, que es deia She Loves You. Yeah, yeah, yeah. Això ho repetia el coro i ho repetia tota la grada. I aquell yeah, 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 doncs el va aprofundir, diguem-ho així, aquell mateix any, la Concha Velasco, en una cançó que tancava una pel·lícula que es deia Escenes de la Televisió, que deia això: búscate una xica, yeah, yeah, que tenga mucho ritmo i que cante en inglés. Curiosament, el concepte yeah, yeah, aquell fenomen cultural dels yeah, yeah, era un fenomen anglòfil, sobretot, però era un fenomen, doncs, sobretot rupturista en aquell tardofranquisme dels de l'Opus, de l'Opus Dei, que havia posat tota la carn a la graella en el turisme, en aquest turisme que anomenem de masses, no? Que produeix, doncs, aquestes construccions com les que veiem a la pantalla i que fa que Calella, que havia estat des de sempre un lloc, doncs, predilecte per l'estiueig clàssic, aquest estiueig de les classes econòmicament solvents de Barcelona, no? I que per això, doncs, a Calella es va construir aquest gran passeig marítim que teniu, etcètera, etcètera. Doncs a partir dels anys 60, Calella i a tota la costa del Maresme, però sobretot al Maresme, amb Calella al capdavant, doncs es converteix en un dels pols d'atracció turística de la comarca i del país, d'alguna manera. Clar, imagino també, ara que em comentaves, que Calella té una presència important, no? Perquè avui en dia tothom li reconeix, doncs, el mèrit d'haver estat una de les primeres destinacions d'aquest anomenat turisme de masses. Sí, és un honor i també és onerós, perquè molts dels calellencs ho sabran, és a dir, millor que jo, de fet. Molts calellencs viuen o han viscut del sector dels serveis adreçats al turisme, l'hostaleria, l'hoteleria, la cocteleria, les discoteques, les boats, els tablaos. És veritat que han generat molts, molts beneficis per la localitat i també per la comarca, però també és veritat que ha generat també molts problemes i sobretot un dels grans problemes, potser als anys 60 no es valorava tant, però ara sí que ho valorem, és l'impacte paisatgístic, sobretot, i mediambiental. Certament Calella té un paper preponderant. Calella City es va convertir, doncs, en el dorado del turisme de la comarca. Però bé, aquest llibre ens convida, doncs, una mica a repensar, a reflexionar sobre aquell període, sobre els encerts i sobretot, doncs, els desencerts que hi va haver en una època on pràcticament la programació urbanística era nul·la i on les penalitzacions per als accessos urbanístics no existien i on pràcticament, doncs, el Ministeri d'Informació i Turisme l'únic que feia era aplaudir que cada vegada hi hagués més visitants amb aquestes campanyes: el turista 1 milió, el turista 2 milions, el turista 3 milions, i així durant gairebé, doncs, tots els anys 60 i 70. En el llibre també veiem el reflex del que va suposar l'arribada del turisme, no només, doncs, el que va suposar per l'economia, sinó la profunda transformació, doncs, que va canviar també la societat. Això es veu, aquest reflex, en el llibre? El llibre és un llibre fet a partir de postals turístiques, per tant, és la imatge que es volia enviar, la imatge que fan els fotògrafs i que d'alguna manera el règim vol que s'enviï.
és un lloc doncs, privilegiat doncs, de sol i platja, és el que es veuen a les postals, és un lloc doncs, d'esbarjo i d'entreteniment i per tant es veuen doncs, els parcs aquàtics, les postals, es veuen les discoteques, es veuen els restaurants, els bars, és una mica el que demanda aquest turisme, però també hi ha una altra cara, no? Els ambients típics, no? Doncs algunes escenes una mica entre bucòliques i una mica forçades, no? Amb nois amb barretina i espardenyes i noies doncs, amb mantellina i punyeta. Bé, la qüestió és que uns són els tòpics, diguem així, més o menys vinculats a la nostra terra i altres uns tòpics una mica més forçats, no? Que si els tablaos, que si aquesta Espanya andalusa, mestissa, entre gitana i moruna, no? Una mica és el que buscaven els estrangers, buscaven aquest orientalisme, no? D'aquesta Espanya que actualitzava aquella idea, no, de la Carmen de Bizet, no? Aquella idea d'aquella Espanya moruna. Les postals es veu això i es veu també doncs, alguns canvis d'usos i alguns dels impactes que generen amb aquestes primeres sueques, s'anomenaven sueques, les estrangeres a totes se les anomenava sueques, encara que fossin franceses o belgues, però la veritat és que aquesta gent va venir, aquestes noies van venir amb biquinis, no? I d'aquí aquell concepte d'invasió vikinga. Doncs aquestes noies que anaven en biquini doncs les sorprenien bastant i, per exemple, doncs veiem que sempre hi ha una mena de binomi entre les noies en biquini i amb els primers topless veiem doncs, que a la vora sempre hi ha algun miron que sembla ser que intenta pescar o que intenta passar el temps, no vestit de carrer, no vestit de platja. Es veu algun d'aquests elements. Sobretot les postals, n'hem posat moltes al llibre, postals iròniques, humorístiques, que el que fan és ironitzar sobre això, no? Sobre com la gent del país veu les extravagàncies d'aquesta gent que arribava. Pensem que Espanya estava, duia molts anys, duia gairebé, sí, duia 30 anys en una letàrgia, en una dictadura molt tancada en si mateixa, i quan als anys 60 s'obre la caixa del turisme, doncs arriben moltes coses. Arriben vehicles estranys, que aquí amb prou feines només hi havia els 600, i a partir d'un cert moment també el biscúter, però comencen a venir vehicles nous, no? si els tiburons francesos, etc etc. Es veuen, per exemple, costums diferents, horaris diferents. Aquesta gent fa uns horaris diferents als nostres, no? I tot això, d'alguna manera, va fer canviar els nostres hàbits, els hàbits dels nostres pares i dels nostres avis, va fer sobretot que hi poséssim tota una sèrie de serveis al seu abast, sempre anant a buscar doncs, això, els diners doncs, que aquest turisme duia, però sobretot doncs, va dur molts moments que la gent que ara pinta canes o que directament ja són calbs, que encara recorden amb molt d'efecte. No? Molta gent anava a Calella, precisament, sobretot al Maresme, anaven a Calella doncs, per veure, per conèixer doncs, aquestes estrangeres que enfront de les nostres connacionals, doncs, bueno, tenien uns hàbits una mica més oberts, diguem-ho així. Quantes postals heu recollit per fer el llibre? Bé, l'arxiu conserva una col·lecció de postals. De fet, l'origen d'aquesta publicació és una donació privada de postals, d'una col·lecció de més de 4.000 postals, entre postals i també materials turístics. Entrem per materials turístics, tríptics, etiquetes d'aquests que es posaven als hotels, no? Els hotels de la nostra comarca, aquestes etiquetes que es posaven a les maletes, això ja no es fa, abans es feia, enganxines, reposaots, no? De tota una sèrie de materials vinculats a l'hostaleria i la hoteleria del període. I bé, aquesta col·lecció de més de 4.000 materials, diguem així, sobretot postals, doncs hem fet una selecció i al llibre hi ha més de 400 imatges que intenten doncs, oferir una visió de tota la comarca. S'ha de dir que Calella està sobrerepresentada, perquè si, per exemple, posem de la totalitat de les postals de la comarca, gairebé Calella copa gairebé un terç de la totalitat de les postals que es van editar en aquest període. Perquè la producció i perquè la capacitat d'acollir estrangers de Calella, gairebé Calella sola ja doblava el conjunt de la comarca. Era com la capital d'aquest turisme de massa de sol i platja.
Va ser la capital indiscutible. I, de fet, encara d'alguna manera, encara conserva aquesta capitalitat, sobretot a l'entorn del Museu del Turisme i de moltes de les activitats, sobretot ara buscant un altre tipus de turisme, un turisme una mica més familiar, també de sol i platja, però també que busca altres elements en el patrimoni, en la cultura, en la història, un turisme una mica més... No, no diria exquisit, però sí una mica més refinat, s'intenta buscar aquest tipus de turisme per mirar d'equilibrar, no?, entre els beneficis que porta el turisme i, sobretot, també els maldecaps que pot generar. També ara ho comentaves, al Museu del Turisme. No sé si heu fet alguna col·laboració per fer aquest recull amb el Museu del Turisme o el Museu Arxiu d'aquí Calella. Doncs l'editor els hi van comentar des de l'arxiu, vam dir, home, estaria molt bé que el llibre doncs sortís en col·laboració amb el Museu del Turisme. Em consta que l'editor va contactar amb l'Ajuntament, però pel que sembla l'Ajuntament doncs no va acollir la iniciativa. En fi, ha anat així. En qualsevol cas, nosaltres tenim prou material com per haver representat la comarca i Calella, com deia, amb escreix, doncs per suplir això. D'alguna manera, l'Arxiu Comarcal del Maresme també és l'arxiu de Calella, per bé que la Calella, com sabeu, té el seu propi arxiu i el seu propi museu, però l'Arxiu Comarcal del Maresme doncs també és, clar, per això és Comarcal del Maresme, doncs, perquè té material de Calella i material de tots els altres 30 municipis de la comarca. Per aquelles persones que ens estiguin escoltant i es vulguin fer amb el llibre, on el podem trobar, on el podem adquirir? Doncs el llibre, que és aquest, que té aquesta imatge, no sé com ho faig, així. Així, així. Que té aquesta imatge, el podeu trobar a gairebé totes les llibreries de la comarca i a punts de venda on habitualment doncs s'hi troben publicacions. Per exemple, hi ha molts quioscos que també el despatxen, en alguns estancs, però sobretot a les llibreries. Està molt ben repartit, està a tota la comarca i el que s'interessi el pot aconseguir. I si no, directament doncs, a la pàgina web de l'editorial F2, que és qui l'ha produït, doncs també s'hi pot adquirir i te l'envien per correu a casa, que també és una cosa molt còmoda. De fet, ara que has ensenyat la portada ja diu molt, no?, del que et pots esperar a l'interior d'aquest llibre. Ja crida molt l'atenció. Doncs sí, no sé com ho he de fer això. Aquí. No, cap a l'altra banda. Aquí. Sí, aquest llibre, no sé si es veu, sí. Té una, hem intentat una mica que aquesta guardi l'estètica de l'època, amb aquests papers pintats, no?, reproduint l'estètica dels papers pintats de l'època, o dels enrajolats, doncs, que la gent encara recordarà dels lavabos de casa dels avis, doncs hem intentat doncs, guardar aquesta idea. Penseu que l'època que en venem lleier, aquesta època dels anys 60 i 70, sobretot, és una època d'explosió de colors. Pensem que... No és veritat, el franquisme no es vivia en blanc i negre, la gent vivia en colors, també, però als anys 60 hi ha una eclosió dels colors. Intervenen diversos factors. Penseu que és l'època de l'eclosió de la cultura hippie, juntament també amb la cultura yeyé, però també de la cultura punk, no? Apareixen molts moviments, alguns dels quals encara més o menys es van esllenguint en el temps, no? Però sobretot des del punt de vista de l'estètica es busca molt el contrast dels colors. I això es veu molt a les postals del llibre, no? Les postals aquestes que estan saturades de colors, són uns colors saturats, sí. Sembla que vulguin saltar de la postal, no? D'alguna manera això és el que ens va moure a titular el llibre així, el Maresme yeyé. Inicialment volíem buscar un títol una mica més neutre, no? Que la postal turística del Maresme, anys 60s, 80s, i tira que té vas, però el fet doncs, de tenir aquesta estètica, aquests colors, els anuncis, els reclams, veiem, per exemple, molts carrers, en cas hi ha moltes fotografies, moltes postals de Calella, on es veuen els carrers centrals, el carrer de l'Església, de Calella, ple d'anuncis i de reclams, i tots aquells aparadors que surten al carrer. Es veuen, hi ha algunes postals també que es veu algun concurs de dibuix, de pintura ràpida de Calella, i clar, es veu, hi ha molt de color. I d'alguna manera el llibre hem intentat que tingui una mica també, que guardi aquesta estètica, malgrat els anys passats, doncs, que permeti una experiència una mica immersiva, diguem-ho així.
En tota l'època. Doncs Alexis Serra, no ens quedem sense temps, director d'Arxiu Comarcal del Maresme. Moltíssimes gràcies per ser una altra vegada aquí a la ciutat. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé i que molta gent de la comarca compri aquest llibre, sobretot de Calella, eh? Perquè si copsa gran part del que ha estat, doncs esperem que així sigui. Que vagi molt bé.